Bona tarda a tothom, tots aquells que esteu gaudint del jardí de la Fundació Muñoz Ramonet. Convidar-vos a apropar-vos al primer stand on trobareu el Marc Aguilar, que ens vol parlar d'un projecte de ciència ciutadana, Mapa Sonor. Ens ajudarà, jo crec que a comprendre aquesta ciutat amb uns altres... No amb uns altres ulls, amb unes altres oïdes, em sembla, no? Doncs us donem un minutet per veure si ens apropem aquí. És obert a tothom, és gratuït, així que si us voleu... Quan no hi hagi sol, hi ha una part de cadires que no tenen sol i els més atrevits també tenim coixins a les escales, així que pels que no volen sol hi ha una part de les cadires i pels que sí volen sol perquè es volen posar morenos també tenim cadires. No sé si a l'estany de dalt hi ha algú que vulgui baixar. És canviar d'estany, com deien els de física a les noies de química. Mantindreu el mateix bar, aquí mantindreu l'aigüeta de l'estany. Canvieu Gai Lussac pel pla inclinat. Sempre molt millor un pla inclinat que Gai Lussac. No sé si algú de l'estany es voldria apropar. També escoltarem els ocells, que en aquest jardí n'hi ha molts. Alguns els podeu veure amb aquesta exposició que està als troncs dels arbres, però també els podrem escoltar. De fet, avui escoltarem molt. Doncs, si us sembla, amb els que som, comencem. Tots aquells que us vulgueu afegir sereu benvinguts. Dono pas a Marc Aguilar. Moltes gràcies per estar aquí, per estar amb nosaltres i compartir aquest projecte amb els que som aquí i segurament els que ens veuran a la xarxa. Gràcies. Molt bé. Merci, Irene. Moltes gràcies. Gràcies per ser aquí. He vingut de la cooperativa BitLab Cultural, que és una petita cooperativa de Sant Andreu que ens dediquem a fer projectes d'innovació cultural. Em dic Marc Aguilar i us vinc a parlar d'un projecte en concret que fa bastants anys que portem desplegant en col·laboració amb l'Oficina Ciència Ciutadana i amb la Pompeu Fabra. Bé? Perfecte. És un projecte de ciència ciutadana que anomenem Mapa Sonor. D'acord? És un projecte en el qual el que fem és intentar aproximar-nos a l'estudi i a la comprensió de la ciutat amb uns altres ulls, o com deia la Irene, amb unes altres oïdes. El que fem és mapejar els sons de la ciutat d'una manera sistemàtica, d'una manera científica, per intentar aproximar-nos a aquests entorns sonors, aquests soundscapes, que es diuen en anglès, aquestes panoràmiques o postals sonores que el que fan és donar-nos informació sobre els barris, els carrers, les ciutats en els que vivim. D'acord? En el Mapa Sonor el que fem és barrejar dues pràctiques científiques que són cosines però germanes. Una seria el que és l'aproximació més antropològica a l'estudi del so de les ciutats. Això ens passa a les millors cases. Ens ha passat a nosaltres també vegades i és bo tenir micros a backup per poder seguir. Com comentàvem, el que barregem d'alguna manera amb aquest projecte d'estudi, d'aproximació als sons de les ciutats és barrejar tot aquest coneixement més antropològic sobre com ens vam apropar a la realitat de les societats a través dels sons que generen, a través del so d'aquesta activitat humana, i per una altra banda també l'estudi més rigorós, més científic, més vinculat a les ciències físiques de l'acústica de les ciutats. D'acord? Amb aquestes dues disciplines el que fem és una manera molt planera, molt fàcil, en la qual tota la ciutadania pot participar en intentar entendre com funcionen les ciutats a nivell sonor, entendre sobretot com sonen les nostres ciutats, com han sonat també en el passat aquestes ciutats i a partir d'aquí intentar entendre com volem que sonin. La idea és partir de l'anàlisi del que tenim, si les nostres ciutats són més sorolloses o més tranquil·les, si hi ha zones o carrers que estan més pacificats o carrers que generen un monocultiu sonor
que resulta més desagradable per als habitants que hi viuen. No només fem l'estudi dels volums de so, dels decibels, de la quantitat de so que hi ha, si és baix, si és alt, sinó també intentem trobar paràmetres i trobar maneres per tots plegats reflexionar sobre aquestes qualitats sonores, d'acord? Per exemple, hi ha sons que potser tenen un volum més alt, però que són més harmònics, que són més agradables, que són, per exemple, podrien ser un estol d'ocells piuant, ens acostuma a ser als humans menys desagradable que no un so repetitiu però poc regular d'unes obres. Doncs, per exemple, unes obres on estan fent servir el martell hidràulic, doncs ara un segon, ara després de 8 minuts un altre segon, ara 30 segons més. Això doncs, segurament ens seria molt més difícil dormir amb un so així que no amb un so doncs, més regular. D'acord? El que intentem amb els mapes sonors és una mica això, doncs, apropar-nos amb la ciutadania i poder mapejar de manera rigorosa tots aquests sons que ens envolten i intentar reflexionar sobre quins creiem que democràticament doncs, haurien de ser més potenciats o haurien de volem que tinguin doncs, més predominança en les nostres ciutats. Aquest és un projecte que hem desplegat tant en entorns urbans a Barcelona. Amb l'Oficina de Ciència Ciutadana de l'Ajuntament doncs, portem molts anys treballant amb escoles, amb nanos de primària i de secundària que en el marc de la seva educació doncs, un trimestre fan el mapa sonor. Ho hem treballat també des de biblioteques, tant urbanes com rurals. Després us mostrarem uns quants sons que hem enregistrat dels nostres mapes i veurem doncs, la diversitat de tots aquests sons que envolten doncs, a les diferents societats i a les diferents entorns on vivim els humans. Normalment la metodologia que fem servir és la mateixa, sempre l'acabem modulant doncs, en funció del context i de l'espai que tenim per desplegar-lo, però sempre comencem pactant col·lectivament què volem escoltar i com volem escoltar-ho, és a dir, pactem el que en diem el protocol científic, quins punts enregistrarem, quines dades de context d'aquests sons enregistrarem, el que anomenem les metadades, tots aquells escriptors que ens ajuden doncs, a contextualitzar i a tenir més informació sobre aquestes postals sonores que enregistrem. Després sortim al carrer i col·lectivament doncs, aprenem a com fer servir els sensors, les eines que fem servir per enregistrar els sons. Nosaltres normalment en fem servir dues en funció de la casuística de l'experiment o del pilot. Fem servir, quan el que volem és tenir tipologies sonores, volem unes postals concretes que ens demostren o que ens exemplifiquen entorns sonors concrets, però tampoc ens interessa molt saber doncs, quina és la freqüència d'aquests sons, sinó que el que volem és tenir postals diferents, d'acord, per veure i donar una idea de com es viu a nivell sonor un espai. Doncs fem servir aquestes gravadores, d'acord? Deixaré el micro un moment, d'acord, per fer obrir la capsa. Bé. Aquestes són unes gravadores que graven a qualitat professional, d'acord? Això vol dir que tenen uns micros que són bidireccionals, igual que els humans tenim dos oïdes, doncs aquests micròfons tenen dos micros. Ai, perdó! Vinga! Com veieu, són bastant resistents. Hem sortit a gravar amb nanos de 6 anys i hem sortit a gravar amb tot tipus de persones i a vegades passa, com veieu, són bastant resistents, que és bo. El que us estava comentant, quan m'ha caigut la gravadora, és que la sensibilitat que tenen és molt major que les oïdes humanes. Per tant, ara això ho podríem connectar i podríem escoltar molta més potència d'ocells perquè el rang de freqüències i la quantitat d'energia sonora que enregistrem és major.
Són molt fàcils d'operar, hem fet tallers, recordo tallers que hem fet, doncs, per exemple, a Montmajor, que és un poblet al Berguedà, de 300 persones, on hi havia persones des de 8 anys fins a 98 anys que van sortir a enregistrar sons i en 5 minuts van aprendre com fer servir aquestes gravadores. El que fem, doncs, és sortir a caçar sons, a atrapar sons, que en diem, i quan normalment anem a punts concrets, fem un sampleig i diem quins són els sons i de l'espai que hem escoltat. Això després ens permet, quan ho transcrivim i fem l'edició sonora, que després us explicaré com ho fem, tenir, doncs, tot ben documentat d'una manera rigorosa i que tothom ho faci igual, perquè sigui comparable a tots aquests mapes que estem fent a través del temps i a través de l'espai. Aquesta és una eina. Una altra eina és aquesta capseta, aquest aparatet que es diu Audiomod, que va a piles, com veieu, i és senzillament com un ordinadoret molt petit, com un mòbil però molt més simple, que el que ens permet és programar-lo, dir-li, mira, grava'm 1 minut cada hora de 8 a 8. Li deixem les piles i el deixem. D'acord? I això el que ens serveix és per tenir, abans deia, amb aquesta gravadora el que aconseguim és dades qualitatives, unes postals sonores que ens determinen molt bé els diversos entorns. En canvi, amb aquests audiomods el que aconseguim és dades molt rigoroses. Penseu que aquesta capseta, amb aquestes 3 piles que són Energizer, però tampoc són de liti, tampoc són de coet, són piles normals i corrents. Just ara, la setmana passada, vam baixar a la biblioteca de Tortosa amb un projecte que estem fent de documentar els sons del silenci que en diuen dintre la biblioteca, on vam deixar aquestes capsetes, aquesta mateixa, fa 3 mesos. I quan vam tornar, 3 mesos després, encara seguia gravant. Amb una capseta, 3 mesos, hem gravat 5.500 punts de dades diferents. Amb les 8 que tenim, unes 40.000, i amb les 2 tongades, 80.000 punts de dades. I al final això és un aparell que sí que té un cost, sembla que ens va costar fa 3 anys uns 120 euros cada capsa, però que és un cost que no és prohibitiu. Aquesta capseta, de fet, la vam comprar per un projecte que també vam fer amb el suport de l'Ajuntament i amb finançament europeu, que era per documentar els mapes de soroll del Raval. Ho vam fer amb l'Associació de Veïns del Raval per precisament poder documentar de manera rigorosa tot el soroll que les persones que viuen al Raval, els veïns del Raval, viuen nit rere nit. Amb una idea de poder no només anar a l'Ajuntament i dir que fa soroll, que ho sabem nosaltres, i ho saben ells, però és un problema difícil de resoldre, sinó de poder, precisament, aportar millores, de dir, fa soroll, però és només en aquesta hora que fa molt de soroll i és perquè hem vist que és el moment en què descarreguen els camions, per exemple, o el moment en què la gent que va de teatre o que va als concerts, just abans fa l'última copa fora i és quan fa més soroll. Intentar, precisament des de la ciutadania, des de l'Associació de Veïns, poder aportar a l'Ajuntament idees de millora d'un problema que és un problema que afecta molt a la salut de les persones. I això jo crec que exemplifica bastant una mica la idea aquesta de ciència ciutadana, d'intentar que la ciència estigui en mans també de la ciutadania per poder empoderar a les persones a resoldre aquests problemes. D'acord? Com comentava, gravem amb la gravadora i amb l'audiomod. Després, aquestes dades les netegem amb l'ordinador, les polim una miqueta, també amb un procés que és fàcil de fer servir. Tot són eines que en diem de codi obert, és a dir, són programes d'ordinador que no són de pagament, sinó que són un comú, el que en diem són gratuïts, d'acord? Perquè ha estat la pròpia comunitat que els ha fet i ha regalat aquest coneixement al món. I després el que fem és generar els mapes, d'acord? Que això també ho fem amb una eina de la Generalitat que es diu Instamaps, que també és oberta i que serveix per mapejar. I amb això tanquem tot el cercle, des del pactar
com despleguem aquest experiment, a fer tot l'experiment, a després generar l'anàlisi i la visualització de les dades que ens permet treure conclusions dels entorns sonors, de com volem millorar-los. D'acord? Aquest és una mica tot el recorregut i ara m'agradaria tancar una mica mostrant-vos uns quants entorns sonors de tots els que hem fet en els diversos projectes de mapa sonor fins ara, perquè veieu també aquesta diversitat de sons i com, sobretot, a través d'aproximar-nos a l'espai públic a través del so, també podem plantejar preguntes i plantejar reptes i introduir coneixements científics d'una manera més amena i més amable, que al final també té un impacte en la vida de les persones, com hem vist amb el cas del projecte del Raval. Els dos primers sons que us mostrarem són sons precisament del projecte de Noise Maps al Raval. Aquest so i el següent són sons gravats a la plaça dels Àngels, al Raval, a davant del MACBA, d'aquell gran edifici, que és una plaça que, si heu passat per davant alguna vegada, hi ha un so en concret que és el més prevalent de tots, que és aquest so que just ara comencem a sentir. Això està gravat al maig del 2020, quan encara estàvem sortint del confinament, i pràcticament no hi havia skaters, no hi havia patinadors, que és el so típic de la plaça dels Àngels. Una moto, poc més. Ara podem escoltar el mateix espai gravat a la mateixa hora, però ja al setembre del 2020. Si us fixeu, és pràcticament 100% skate. És el que en diem un monocultiu acústic. És un so que és tan prevalent que desplaça tots els altres sons, i això també ens fa inferir que un so, una plaça on estem gravant aquest so, vol dir que ha desplaçat el so prevalent, que és els skates, ha desplaçat qualsevol altra activitat. D'acord? De fet, una de les conclusions de l'estudi va ser que hi ha certes places del Raval com aquesta, en la que hi ha unes activitats en concret que han desplaçat totes les altres i que s'hauria d'intentar reequilibrar de manera més democràtica aquesta participació. Ara saltarem a un altre so. Tots els que escoltarem, els 5 que escoltarem, són sons urbans, però són sons de zones urbanes una mica diferents, totes elles. Abans veníem del Raval, que és el rovell de l'ou pràcticament de Barcelona. Això és un so gravat precisament al punt contrari, que és Ciutat Meridiana, que és un dels barris més perifèrics de tota Barcelona. Així com és un barri que realment a nivell de sociologia urbana presenta una situació més de no centralitat, amb menys recursos econòmics, amb menys capacitat i menys capital cultural i social. Sí que és cert que, precisament per virtut o per desgràcia d'aquesta ubicació, el so que tenen és molt més bucòlic, és molt més, estan pràcticament envoltats del bosc de Collserola. Aquest és un carrer que sí que no és cert que no és una avinguda de les principals de Ciutat Meridiana, però està a un minut, i pràcticament tot el que se sent és bosc, tranquil·litat, relax. I també ens permet articular aquesta reflexió de dir realment potser aquests barris sí que hi ha certes coses a nivell sonor que tots els barcelonins ens agradaria poder també tenir aquest tipus de so, per exemple, just aquí fora. D'acord? Saltem. Ara ja sortim de Barcelona. Ara ja hem saltat fora de l'àrea metropolitana i ens hem anat al Pont Vell de Manresa. És un projecte que vam fer en col·laboració amb la biblioteca i no sé si teniu ubicat el que és la trama urbana de Manresa, però bàsicament hi ha el riu Cardener, que
d'alguna manera ressegueix en volta tot el poble i sí, té en pràcticament tot el perímetre hi ha alguna carretera, o en un cas carretera i tren, just al costat. Aquest és un pont, que és el Pont Vell, que és com tipus pont del diable, o sigui, a nivell de construcció, i té un riu preciós que passa per sota, però té just al costat la carretera que va en direcció a Barcelona. Llavors, a nivell acústic, o sigui, a nivell visual, és un lloc molt relaxat, molt tranquil, però a nivell acústic tens contínuament el so dels cotxes. Se sent aquí, de fet, el que sentiu, el que escolteu és el so del riu, de l'aigua fluint, una mica cascada, i de fons contínuament camions. D'acord? Que és també un exemple que quan anem a les escoles l'acostumem a fer servir molt per ensenyar-los que el que un veu no sempre és el que un sent, el que un escolta a nivell de sociologia urbana. I per últim, us posarem un últim so que l'hem gravat fa molt poc a Tortosa, en un projecte, en una caminata sonora, en un atrapassons participatiu que vam fer amb joves del poble, que vam dir també que gravessin doncs, els sons que a ells els hi venien al cap, els sons més representatius de Tortosa. I van haver unes noies que van entrar a la carnisseria, una carnisseria islàmica on anaven sempre a comprar, i van gravar el so de la carnisseria, el so de la botiga. És de les poques vegades que realment algú s'ha anat a gravar un espai semblant. I també a nosaltres ens va fer reflexionar molt sobre com també a través de l'escolta i a través del so també hi ha tota una sèrie d'aspectes d'interculturalitat, d'aspectes de com les Barcelones que escoltem no són les mateixes per tots de nosaltres i potser hi ha gent amb orígens i amb experiències diferents que tenen unes altres Barcelones a nivell sonor per proposar, que també les hem d'incloure, que també doncs, ens enriqueixen aquesta ciutat que tenim entre tots. I això és tot. Una mica la idea era doncs, explicar el projecte, explicar com aquest projecte de mapa sonor doncs, ens permet entendre i explorar la ciutat d'una manera una mica diferent. I si voleu saber més, doncs, a través de la web de l'Oficina de Ciència Ciutadana de Barcelona podeu trobar-nos i escoltar tots els sons que tenim, veure tots els mapes i tirar del fil. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Marc. Si tot et sap greu, m'agradaria aprofitar per fer-te un parell de preguntes. Sí, perfecte. Avui potser perquè venies tu, el so ens està fent dir, Sabem que l'altre dia que repetim una persona del públic, el qual ens fa molt contents que estiguis aquí de nou. L'altre dia teníem les obres, però teníem bé els micros. Avui no tenim obres, teníem soroll d'aquest poc agradable, però tenim problemes amb els micros. Igualment, a mi m'ha fet pensar això que comentaves, no, que no és el mateix el que veiem que el que escoltem. És molt interessant perquè podríem estar en un paratge com aquest, bucòlic, i sentir la pobra Jordina que plora, no? I sentir alguns sorolls que no són tan agradables. Creus que quan pensem les ciutats, no? Parlaves de les ciutats que volem escoltar, hauríem de pensar en zones com de descans acústic? Pensem en zones de descans visual com aquestes, i de descans acústic. Sí, absolutament, perquè més una cosa que també ens passa als humans, que en psicologia social està molt estudiat, és que un sentit mediatitza un altre, o diguem-ne que el sentit que utilitzem més fa que modula el que percebem amb els altres, i als humans amb la vista i l'oïda ens passa molt. Quan fem projectes amb escoles sempre els diem, ei, quan escolteu, proveu de mirar i escoltar i després de tancar els ulls i escoltar. I realment el nombre o el tipus o inclús la percepció emocional o psicològica dels sons que senten és diferent, perquè és una mica el que tu dius, si veus una cosa que és tranquil·la o agradable, però el que sents és menys agradable, perquè sents cotxes, etc., tens tendència realment a minimitzar el soroll. Per això també per les nits tendim a que ens molesti molt més cert so que durant el dia, perquè també amb els ulls tancats
el que ens entra per l'oïda mediatitza molt doncs, els sentits. Fa molt poc doncs, ha sigut notícia que en diversos mitjans que a Barcelona ara, amb la tornada del turisme, amb la tornada de tota l'activitat, doncs hi ha cada cop més barcelonins que tenen problemes per dormir, que tenen problemes acústics i de fet ve una dada que em sembla que era 200.000 barcelonins viuen regularment amb nivells de so per sobre del que es recomana des d'un punt de vista saludable. Evidentment, això el que indica és que les ciutats no estan pensades o no estan plantejades des d'un punt de vista de benestar sonor, que al final també ens implica un benestar psicològic, emocional, que és importantíssim. Doncs molt interessant, a partir d'un... No? En aquest cicle hem intentat pensar en els sentits una mica, és un dels nostres sentits, i aquí se'ns barreja art i ciència, no? Perquè hi ha una part, ens parlaves, no? de psicologia, de sociologia, hi ha una recerca científica al darrere sobre aquestes ciutats i aquest construir, fins i tot suposo que al final fins i tot disseny sonor, no? Disseny d'espai. Absolutament. Però també hi ha una component artística, no? Perquè quan deies fem aquests mapes, aquestes postals, de fet tu parlaves de postals, no? Sonava més a gairebé un quadre, no? O un trosset de pel·lícula que no pas a una recerca. És com un collage sonor. Exacte, per tant, vosaltres sentiu aquesta hibridació d'art i ciència? Absolutament, de fet, sempre que hem pogut hem intentat plantejar doncs, aquestes col·laboracions de manera més explícita i l'any passat, al novembre, inclús vam tenir l'ocasió de poder agafar o recuperar tots els sons de tots els mapes sonors que havíem fet fins a la data i de fer una performance artística, de fer un concert, bàsicament amb vídeo, també audiovisual i amb un espai molt xulo aquí a Barcelona, al Poblenou, que es diu Ideal, que bàsicament és com una sala molt gran en què totes les parets i tot el terra és una pantalla. I llavors pots projectar coses i el que vam fer va ser, doncs, a partir de tots aquests mapes sonors que havíem fet, plantejar una reflexió sonora emocional sobre el so a les ciutats amb també els vídeos que havíem enregistrat mentre fèiem tots aquests mapes. Vull dir que a través d'aquesta hibridació entre ciència i art és una de les millors maneres que hi ha precisament de poder fer aquesta reflexió d'una manera que arribi a tothom sense palabros innecessaris i sense aquesta barrera potser de coneixement que a vegades la ciència pot ser percebuda per algú. Encara ens queden cosetes. D'una banda, recordar-vos que avui hem fet l'oïda, però dèiem que parlarem de sentits. Per tant, demà estarem amb la vista i amb una cosa que hi ha molt aquí, mosquits. Hi ha un projecte que mapeja, igual que vosaltres mapegeu sons, ells mapegen, que ells també fan sorollet, aquell bzzz que no ens deixa dormir, mapegen els mosquits, en especial els mosquits tigre. I també parlarem amb una persona que fa fotografia macro d'aquests mosquits i una persona que acaba d'escriure un llibre sobre la microbiota i com podem estar més saludables gràcies a ella. I l'endemà tindrem un altre sentit, hem fet oïda, vista i farem olfacte també. Així que els que us agrada molt ensumar, el dimecres és el vostre dia perquè també farem mapes d'olfacte, que a vegades passa una mica el que deies, no? Les olors sembla que no, però també ens distreuen i fins i tot en aquest cas una olor molt bona molt de temps, no? Tot el dia olorant pastís de xocolata, jo crec que al final deus acabar del pastís de xocolata fins a més amunt. Però abans de marxar, en el dia d'avui també volíem escoltar sons d'ocells, que tu també n'has parlat i has dit que en principi ens eren més agradables, sí? Comencem a sentir la cadernera. Havia d'estar la Lluïsa Mateu amb nosaltres, però malauradament ha tingut un problema familiar i no ens pot acompanyar i ens ha deixat, ja que no la teníem la seva presència, ens ha deixat el so. Tu els encertaries? El següent, saps quin és? No? Jo tinc una mica de xuleta, Sí, molt bé, cotorra. L'ha encertat, aquí un artista, Mapa sonor total, natural i artificial. Després escoltarem el gafarró.
Ara tenim el gafarró. Ara tenim el gafarró. Sí. Ara sí hem canviat. Aquesta... Te'l saps? Te'l saps? Molt bé, la garsa. Sí, aquí tenim bons oïdors, bones oïdes. Sí, és un tipus de gavina, gavià argentat, molt bé, gavina. Quines més podem escoltar? Que potser és més difícil. Estem escoltant la Mallarenga blava. Seguim amb Mallarenga, però ara tenim la Carbonera. Mira, aquesta per casa meva n'hi ha moltes, que és la merla. Sí. No, ho podeu dir. Les encertes totes, Aquí tenim pardal comú. Sí? Aquest és el pardal. Tenim una experta. Potser la podríem fer baixar i tot. Aquest ens el dirà el Dídac. El tallarol de casquet. Tórtora. I acabarem aquest concert d'ocells amb els verdums, no? Per tant, hem fet repàs a 12 cants d'ocells. Per aquí, si us quedeu al jardí, normalment s'escolten. Sí? Tant a primera hora del matí com a partir d'aquesta hora, nosaltres quan hem estat fent proves i muntant, hem vist que es van escoltant i, com us comentava al principi, els arbres teniu com una petita exposició on ens parla dels ocells. No sé si tu com a expert ens podries dir si aquest espai ens fa una mena d'oasis acústic o és més visual que acústic. Perquè tenim aquí... No. Jo diria que és molt típic del problema que té Barcelona, que és que com a bona ciutat mediterrània, apinyada, amb molta densitat de la trama urbana, no arriba a separar a nivell acústic els espais de relax, de descans, de parc, de les grans vies de trànsit. O sigui, al final un carrer que tingui 3-4 vies com aquest ja genera un volum de so que inclús si estiguéssim a un carrer o a dos m'arribaria. I per tant hi ha molt pocs espais on realment la ciutat pugui abstreure's de la trama urbana de transport, que al final és una cosa que com a motor de combustió ja és caduc. Vull dir que és una oportunitat potser que també tenim tots a repensar la ciutat des de la mobilitat, des dels usos i des d'una ciutat on realment el benestar del ciutadà, també a nivell acústic, pugui estar més al centre. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Marc. Un aplaudiment. Ara sí,
Ara sí que ens anirem desitjant aquest descans auditiu. Hem de demanar vacances d'orelles i demà no us ho perdeu, cap a les 5, no? Si sou puntuals perquè hi ha molta cosa, ens centrarem en una altra. Llavors ens centrarem en la vista. Sereu tots molt benvinguts i farem un petit taller i 2 entrevistes. Moltes gràcies i espero retrobar-me amb tots vosaltres demà. Fins demà.